Josep Antoni Pujante, metge, neurocirurgià, i des de fa molt també responsable de l'àrea de relacions internacionals i cooperació del Departament de Salut. Jo ja estava d'abans que es creés el Departament de Salut, formava part del sistema sanitari que depenia de l'Insalud i encara molt abans, per tant és prehistòria del Departament, i l'any que vaig entrar amb les oposicions va ser 1973, del segle passat. La vida aquí era apassionant, no hi havia ordinadors, no tenen màquines d'escriure, però sobretot aquesta complicitat. S'estava construint un país, per tant s'estava construint també un sistema de salut nou que havia de ser molt útil per tots els ciutadans. Aquesta era la nostra gran fita, no? Fer-ho millor, i teníem bons metges, infermeres, professionals sanitaris. Això va ser una època d'una gran complicitat. Potser l'any 83 recordo que hi havia uns problemes a Collbató o al Bruc, consulta del metge era poc accessible. En aquells anys no hi havia rampes per persones que anessin amb cadira de rodes o que tinguessin necessitats especials. I recordo que un dia em va venir a veure l'ambulatori la Núria Feliu. I llavors em va proposar elevar aquesta petició de millorar la consulta d'aquells pobles del peu de Montserrat parlant-ho amb el conseller Laporte, de la Pajarita, el del Llacet, el catedràtic. I era un conseller que, tot i aquell aspecte que imposava molt, era una persona molt amable, molt oberta. I llavors, sorprenentment, em va dir que sí, que féssim la reunió aquí, a la conselleria, en el seu despatx, que per un noi jove director d'ambulatori, això era una aventura, arribar aquí, que et rebés el conseller, i amb la Núria Feliu. Doncs escolti, allò va ser, a part de ser una... Bueno, vam cantar quasi bé, vam cantar tots plegats, I en aquella trobada al despatx, doncs, vam fer molta feina, però sobretot es va solucionar una qüestió que era pel bé dels ciutadans. Sempre nosaltres hem tingut aquesta facilitat de mirar més enllà de les fronteres, de mirar a l'estranger i fins i tot d'exportar models, no només clínics i assistencials, sinó de recerca, de docència i sobretot d'atenció social i sanitària, humana, humanitzant molt el sistema. Això ens fa diferents.